Hello! Jo sóc Naina. I jo sóc Neneus. I això és el nostre podcast Anant Fent! Com anem perfeccionant aquesta tècnica de saludo? Oh. Que cada dia li donem un matís diferent. Sí, va com amb entonacions. Depèn del dia, molt surt, millor, pitjor. I mira que avui és possible que no sigui el nostre millor dia físic. Mai ho és. Mai ho és per Naina, però jo sí. No, bueno, perdona. Ah. Avui estàs malament tot de per tot. Sí, no, estic fatal. Quasi hem d'anar a l'hospital per una operació de genoll. M'he preocupat moltíssim a mi. Mira, ja per norma general, duc des de dimecres de la setmana passada, fatal. És que va ser des de dimecres, bo, jo també. Sí. Jo estava bé. És dimecres bo, no sé què va passar. No som les úniques, hi ha més gent que està com a tothom constipat. Però no només a la feina, a la universitat, tothom està fatal, constipadíssim. Jo ara ja començo a estar millor, potser no m'ho notau tant la veu que tinc així com a nasal. No, la meva veu se nota, perquè tinc la veu congestionada. Jo crec que tu ja m'he acostumat. Exacte, igual jo crec que ja s'ha acostumat i ja troben que aquesta és la meva veu. No, jo, tu, no sé si és que... No, ja no tens sabó una sala o que ja m'he acostumat, però jo t'he trobat sabó normal. Jo estic tan congestionada. És un podcast de mocoses, ara això, ara mateix, sí. No, però és possible. Ara aquesta tossina meva ha passat a tu, perquè jo ara ja no tossesc normalment. No, és terrible. Ara tosses tu i jo tinc moc. No, amics... I a més, Neus també té un genoll fotut. És que tot, no, de genoll... Duc, des de dimecres, això, fatal. Divendres i dissabte vaig estar, amics, però fatal, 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 fatal. A més, havia d'anar a fer feina horrible. No, no. Ho vaig passar molt malament. Tenia un constipat terrible. Vale, i avui, en sortit de classe, me pujaré el cotxe. Jo també dic, un dia, joia, me fiquin el cotxe, arranc, M'ha pegat un latigazo en el genoll que dic, aquí me quedo. Dic, ja està, cridin a la grua. De fet, ara estic com posant pressió damunt el genoll i no li hem de fer això. Ah, és que el moc! Per favor, mitges. Té problemes. Ajudeu-me. No sé què me passa, però ha estat de repente d'embregant. Com te lesiones embregant? No sé. Però ha estat terrible. No, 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 no. És que duc tot el dia genial. En plan, no, no sé què ha passat. Ha estat pujant-me dins el cotxe. M'he preocupat, he aturat el cantó i jo no hi anava. Que jo, jo l'he vist arrencar i jo anava caminant i dic, bueno, adéu, mos veiem ara en arribar perquè ara mos anàvem a veure per venir cap aquí a gravar. I segueix caminant una mica i veig que en el següent cantó, que ja havia girat ella, me la veig allà aturada en el cantó. Davant un fens. I em diu, no puc, no puc. Jo no, i se m'ha quedat, no sé què me passa, no, no puc. T'ho juro que estava fatal, m'he preocupat moltíssim perquè dic, tio, rotura de ligamento, no podré tornar a caminar bé. Sí. T'ho juro que el primer pensament que ha estat he dit, buah, ara que som monitor no podré exercir, tipo, aquest tipus de cosa. Bé, que encara no m'han donat el títol. És una cosa que... Jo crec que te van intimar amb aquest títol. No? Que no, per favor, en el que vaig tardar jo en fer la memòria de pràctiques, per favor, que m'arribi el títol qualcun dia. Però això, el primer que he pensat ha estat, buah, tio, jo no podré tornar a fer feina en nins. Ja, m'han passat com a totes aquestes situacions dins el cap que dic, bo, ja està. I ara encara em fa un pot de mal, jo no hi tenc por de quan hagi de tornar a agafar el cotxe per tornar a casa meva. Sí, tornarà bé, no passis pena. No, després per conduir he anat bé, mamà, tranquil·la, en plan, he conduït bé. El que passa quan és que... Quan escolti això ja hauràs més que arribat a casa teva, o sigui, no soc tan ràpid. Igual quan escolta'm això... De repente estic ingressat. Recordant que tu, després d'un podcast, van ingressar per apendicitis. Sí, però jo just aquell dia en aquell podcast no vaig dir res que estava malament, perquè és que no estava malament. Vale, idò, igual diguent-ho, oieu. Exacte, és vale. Com a... M'operaran de què? De genoll, de com em poden operar? Del menisco? Jo què sé. M'ha fet mal, m'ha fet mal de menisco. Crec que m'he romput el menisco. No m'he deixat les lamentacions, bueno, i total, les quejas. Que més coses passen aquesta setmana? Pues passa una cosa, diumenge. Probablement de les coses més importants que han passat la nostra vida. Tu. Bueno, i per jo personalment són dues coses molt importants, però bueno, si vols començar introduint la principal. Amics, una cosa, diumenge estarem a Saferrada. Sí. Una trobada... Que és Saferrada, ho hauríeu de saber, però bueno, per si no ho sabeu, vos ho recordam. Què és la Ferrada? Tranquils, Neus, tranquils, tranquils, ara vos ho contam. És una trobada de creadors de contingut en català, no? Correcte. Són. I mos junten a gent que són de Catalunya, de València, de... Andorra, de per tot Balears. Per tot. Hi ha gent tan guai, o sigui, hi ha Antonio Rac, que ja el vau veure. Sí, que va venir aquí. D'aquí. Hi ha Aparicio. Hi ha la Júlia Mérida, hi ha Aparicio, hi ha, qui més hi ha? Moltíssima gent. Maria Vallespí. Venen ses de Parquineo, venen Maria Vallespí. Camputades. Camputades. Mira, tot Cristo que us pugueu imaginar. És tan fort. Tot
gent guai. Estarem allà. Bueno, estan emocionades, realment. Sí, perquè a més han volgut comptar amb nosaltres per fer una part important i nosaltres estem un poc en la pressió damunt de... Bueno, nosaltres estem aquí acostumades a venir amb el nostre micrito cutre, amb la nostra camareta cutre, fent el nostre podcast tot cutre i de sobte volen comptar amb nosaltres per conduir un espai d'una hora i mitja. Farem, amics, una hora i mitja. Un podcast guió vermut, sabem què tal. En directe i entrevistant la gent en... entrevistes ràpides, sí, molt ràpida de conèixer la gent, i nosaltres hem d'estar allà pues, coneguent la gent, fent que xerrin a què hem venit a hablar de su libro, pues nosaltres hem de demanar pel seu libro i com es continua serà... la seva vida, i ja estarem nosaltres conduint totes les entrevistes. Hem començat com a xerrant la gent que hem d'entrevistar, i jo quan me demanaven què tal, què fareu, i jo, bueno, no te preocupis, a un li vaig dir no serà una cosa massa professional, així que t'entrenguis. Clar, després vaig pensar nosaltres, ja... després vaig pensar, tio, t'has de vendre un poc millor, però és que va ser lo perquè me va sortir dir-li, no sé que passarà, això es diu monja, ho estava escoltant, encara no ha estat, així que... Això, o sigui, el que nosaltres farem es diu monja, però dissabte també hi ha activitats que també seran per allà, sobretot des de matí, i que estaran molt guais, així que, bueno, tot això és inscripció gratuïta, o sigui, simplement heu de cercar a ferrada.cat i hi ha un formulari per inscriure-se, inscripció gratuïta, deis quin dia assistireu i podeu veure, doncs... Diu monja és quan anem amb nosaltres en plan a fer coses. Sí, o sigui, diu monja, veniu, dissabte és optatiu, però diu monja, jo crec que podeu venir. Exacte, amics tan fort que de repente nosaltres anem amb aquesta cosa. O sigui, jo no, encara no m'ho cal entendre. Sí, no. Jo, és que recordem la conversa que ja vàrem tenir en aquest podcast sobre que jo sóc una persona que, vale, ara me veus aquí i jo penses que aquí, super, vamos, Naina, beníssim. Naina m'està torturant. No, m'està torturant dient un síndrome de l'impostor. No, jo no t'estic torturant, jo estic comunicant la meva visió. Estàs comunicant aquesta visió, però... però no, tu no ets així. No tens tu síndrome de... Has de... creure en tu mateixa, perquè jo confio en nosaltres, i sortirà bé. Què síndrome de l'impostor, ni què síndrome de l'impostor? Amics, jo... Li heu de mandar que hi ha cada vegada que sentigueu que Naina ho posa, perquè ho posa per tot. Sí, si posa perquè... síndrome de l'impostor, no, comentau-li un no. Jo vull avisar, i que la gent va avisar, i de fet, en els 5 minuts de presentació que mos donin, crec que ho tornaré a repetir, si de 5 minuts mos toquen 2,5 per persona, això pot anar bé. Jo els meus 2,5 per avisar, perquè jo vull posar un antecedent de que la gent no se creï que jo en persona sóc igual d'oberta, igual de tal, que sóc aquí, perquè és que després anirem allà i jo trauré tots els meus dotes. Saps què passa? Això anirà bé, perquè com que aniràs d'humilde... Clar, i després, si va malament, si no passa res. Pobreta, estimida. Sí. Però que, en sèrio, que jo després no sóc tan així tan oberta en persona. Entonces, bueno, amb una càmera i un micro i tal, bien. Però, clar, allà davant, és que no és una càmera o un micro. És que hi haurà és... càmera i micro. Sí, però que hi haurà i gent, de, també. I t'has de centrar en això. M'he de centrar com si estàs jo... Ara això me fa gràcia perquè és com a, que vos estan compartint tal qual amb tipo, una conversació que nosaltres podríem tenir perfectament de plan de... Què és aquest podcast si no és una conversació que nosaltres podríem tenir perfectament? Evidentment, però que me refereix... Aquesta conversació la tornarem a tenir un monja de matí. No, i demà, matí, i passat cada, demà... Aquí diu monja cada dia. Sí. No sé. Anirà bé. Jo és si que confio tant en que anirem tranquil·les de Slay a fer el que... Tanmateix, que hem d'anar a xerrar dels altres. Nosaltres ja, farem una petita presentació. Serà un pot de dir, vinga, tu, què has fet? Vinga, siguiente. Tu qui ets? Vinga, com Natxenoa i Operació Triunfo, com fil les coses. Amics, ara estan gravant això en dimarts, d'ahir va començar Operació Triunfo. Top. O sigui, no, és que jo no puc portar res en aquest tema, deixarem a la Neus que faci un monòleg. Perquè li he de compartir Nine en cara jo contrasenya no tenc Amazon Prime. I enguany, de moment, no m'ha motivat la cosa tant com per començar a pagar Amazon Prime. O sigui, sóc estudiant, no tenc Prime. Hi ha Prime no Student, puc... sí, que te val no, molt poc. Val, però igualment, Prime no m'està pagant per dir aquesta informació. Hauria. Hauria. Per això jo t'ho deixaré la meva contrasenya, no passa res. Però que me refereix, ahir, Natxenoa va fer això de... Donen, digue'm, una frase i pa fora. I va quedar ella divina. Ah, sí? Bueno, va ser una gran presentadora. Vale, tinc una idea. Tenim molt d'entrevistats. Sí. Que, si voleu veure tothom que està convidat i tothom amb els que xerrarem, a ferrada.cat ja vos torno a dir, vos escriviu i ja podeu veure tothom amb qui xerrarem. Com que hi ha tanta gent i tenim una hora i mitja... El... Xerrar amb nosaltres no, totes hora i mitja i adéu. Els de feim passar tots i els deim... hola, qui ets, tal, que diguin una frase i se'n va venir el resto de... O sigui, ho fem això com a la primera mitja hora i la segona hora que quedi contant la nostra vida. No, però és perfecte. I boicotejam a la ferrada. Seria tan increïble. Tenim a tothom en un minut. Sí. No, realment, però no penses... Després tu
tant de coses que te fa després, no estaries millor realment que xerrin els altres? Ja, sí, sí, claro, sí. Realment tu estàs desitjant que xerrin ells. Sí. No, jo saps quina és la meva... jo tinc preocupacions també grosses per aquest dia. Compartir-los, aquí està mare per compartir això, digues. Outfit. Ja. Com se va en aquest punt? O sigui, com s'ha de desistir? Perquè a més nosaltres hem de... Bueno, també dic, hem de pujar, no sé si hem de pujar, perquè tampoc sé si hi haurà un escenari, hi haurà una tarima, sí, o, no, o què serà. No tenim molt clar com però serà res. Quin és el código de vestimenta per aquest tipus d'eventos? No el coneixem nosaltres. Tia, informal. Jo he d'anar de compres. No informal, crec que hi, però no crec que hi vagi avui. Però jo fa molt de temps que no me compro roba i me fa com il·lusió de repente aquest diumenge està jo xulita, estrenant looking. Sí? Entonces, igual he d'anar a un showroom. A un què? Repeteix? Un showroom. Ah, sí? Saps el que és un showroom? No molt. Jo tampoc. És com que diuen que és rotllo de que te deixen roba. Ah, sí? I perquè, i perquè nosaltres no mos ho han dit? Pues que jo saps què passa, que aquestes coses jo a Mallorca no sé si existeixen, perquè a Madrid està ple, però aquí, que, ah, on, que tu vas, on hi ha... demanes una roba, sí, i la tornes. Tu dius, hola, mira, tenc un evento, vull roba. En sèrio? I te deixen roba. Clar, això li fan a la gent famosa. Nosaltres clar, igual no entrem en aquest tant. No. Igual no mos deixen entrar a showroom. No, igual tenim una targeta Prime. Sí, no sé. Jo igualment he de cercar... Naina, tu no vagis de que no saps què posar-te, perquè ja tens looking. Tinc una opció, però jo què sé, jo... Ui, aquí ha hagut soc a Pordines, com pot passar això? Mira, mentre no caigui la cervesa ja, que no me va bé. Tinc una opció de roba, però jo és com que sempre penso, tio, i si vaig massa poc arreglada? Ja. Tio, i si estic fent overdressing? Overdressing crec que és pitjor encara. No jo sé. Prefereix un overdressing que no un... un perquè massa és massa. Jo estic molt en contra massa de... Massa és massa? No, jo, no, jo no. Prefereix ser més arreglada d'un puesto desarreglat que no ser més desarreglada d'un puesto arreglat. A mi... Jo crec que la humillació és pitjor. A mi vestir-me de més m'apura bastant. Ja. Jo però ho passo malament. Però no és pitjor anar com a menys vestida a un puesto on has d'anar vestida? Però no menys vestida, però... hi ha outfits que són com a més senzillets, però sempre són com efectius, saps? Ja. I que hi ha el bàsic de l'elegant. I se poden adaptar més o manco a diferents situacions i tal, que és, per exemple, l'outfit que te vaig dir jo més sí, o manco que tenia en ment, pues jo m'ho puc posar per això, m'ho puc també posar un dia per anar a classe i tampoc me mirarien tan raro, o sigui, sí que hauria de ser potser un dia, pues, jo què sé, ja, més tal, però jo que no sé. És que nosaltres a classe sap que passa que anem guapíssimes. Ja, sí, això és vera. Jo hi ha moltes vegades que vaig a classe i dic, ah, això m'he posat per anar de festa, sí, i dic, ah, és que jo crec que guapa. Que en tots els anys que duc de carrera ara, sí, és dir, que he anat més tirada a classe i vas ahir. És vera. Ah, que sí? Ahir Naina i jo mos van com intercanviar els papers. Sí. Jo anava com a arreglador total, no sé, com boníssima, i Naina anava bueno, tiradíssima. Tu, normalment també vas bé. Lo que, es, no, el problema... Era cosa d'enxures. Exacte, no, el problema no era la roba, era d'emplaris. Emplaris. El problema no era això, era que jo normalment la meva manera com d'anar com a millor, bé, millor no, però anar normal cada dia, però jo sol anar en roba més estreteta o sol anar amb un calçons que sí que són més amples però de dalt quasi sempre va més estreta en tops sí, més ajustats o algo així, i la neu sempre va al revés, sempre va com a més ample. Jo per anar a classe vaig còmode, ample, com vaig avui així com amb un... sí, com un calçó de traje i un jersey en plan còmode. I Naina, pues, de lo millor ja se fica un vaquerito, un jersey, un sí, algo... Què passa? Que ahir me'l vam intercanviar i jo ahir vaig anar amb una sudadera en caputxa, ample. Oversize. Oversize, i en caputxa i ample, que crec que o sea, no havia passat en si història. En la meva història d'anar a classe a qualsevol puesta no havia passat mai, però me'l vaig comprar i ahir me'l feia per a vestir-me i m'agrada, la veritat. Sí, no, és xula. I és còmode i sin més. I la Neus anava justament amb un top així com ajustadet i tal, amb un calçons també com a tal, sí, i per això que anàvem al revés, literal. Literal. Però bueno, moníssimes. D'això mos hem desviat tant, sí, ja no sé moltíssim, però bueno, en conclusió de tema de Ferrada i ja tancam aquest ah, tema. Sí. Anirà beníssim, anirem guapíssimes i tot ah, no, anirà no, espectacular. No podem tancar aquest tema, no podem tancar. Tenc una altra cosa en afegint aquest tema. Diumenge serà un dia històric, no només per Ferrada en si sí, i per tot el que passarà aquell dia. Amics, aquí això només us recordaran la gent que realment duqui des del principi, sí, o des de quasi el principi. Jo, fa la primera temporada, fa molt de temps, però fa molt de temps, li vaig dedicar un vídeo a certa persona dient que jo li volia llevar la feina. Aquell vídeo ho va veure... A Punto Sales. A Punto Sales. Bueno, no a Punto Sales, ara mateix ja ha perdut la feina que jo volia, per tant... En... No l'ha perduda, l'ha substituïda. L'ha substituïda, però... És a dir, vull dir, jo de moment pobret, no comentaré... Pobret, que l'han deixat en desempleo. No, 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 perquè aquesta no pot estar en desempleo. No pot estar en desempleo. Perquè és top. Però, de moment,
O sigui, no us puc filtrar si realment jo sé si ocuparà el joc aquest perquè encara no s'ha fet públic. Papo! No s'ha fet públic, encara no us ho puc contar, se vienen cosites. Anda! Però bueno, la qüestió és que a punto sales, aquesta persona, sé que jo li vull, volia llevar la feina perquè és possible que ja ho hagi aconseguit. Ara li llevarà la feina una altra. No, sí. Correcte, però la qüestió, que aquesta persona, ídola meva referent, que jo li volia llevar la feina, diumenge serà la Ferrari. Sí. Ho sabem, perquè fonts de primera mà ho han confirmat. Li ha dit ell, directament. Ell directament m'ho ha dit. Forta! Bueno, se viene encuentro. Jo crec que li demanaré, perquè tu no li demanaràs. Sí que li demanaré. Li diràs directament. Sí, molt bé. Perquè ja som amics. Ja sou bèstia. És veritat que som millors amics, eh? Ja som amics, hem xerrat. Sí, a conversació directa. A conversa directa. Sí. Per això t'he dit que encara no puc desvelar si realment m'ha deixat el seu puesto o no. Perquè el millor, jo què sé, amics, igual m'ha dit, mira, com que fa il·lusió, te deixo el meu puesto i me'n vaig. El podcast de la setmana que ve pot ser molt interessant, eh? Com, què passarà? Sí, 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 sí. M'interessa... La setmana ara... que vas contar amb tot el que mos passi per allà, sí. O sigui, que si qualcú d'assistents a la Ferrada no l'està veient, alerta, perquè ho contarem alerta tot. Alerta el que fais, clar. I... Però no, igualment, no, no, tu, que... encara... Mos perdrem uns... Ja, és que mos perdrem el salseïto, amics, perquè mos perdrem la festa. El networking i la festa mos la perdem perquè som ties treballadores no. I jo tinc volei. Així que, bueno, si me voleu venir a veure... Ah, no, que ens juguen a fora aquesta setmana. Olvidau. Podeu apoyar en el volei des de YouTube. No, però feim feina, tu. Podrem anar a dinar, que fan... I veure per allà, menys... I veure un poquet de l'ambient, tal, però és que no després... Però no ens ficarem el que puguem i vos ho contarem la setmana. Sí, no, i si no, el dia següent se li demana. Jo, amb certes persones... Tenim confiança per demanar coses. Sí. Sí. Tipo, jo crec que si demanam un grupet de... Mira, Nina, vine aquí jo i compta'm tot el que va passar ahir. Jo tinc, concretament dins el cap ara mateix, tres persones que diumenge, quan li demanem, mos compten el que faci. Dissabte hem de fer contactes perquè mos facin de topo. Hem de fer filtracions. Però que no em pot fer contacte. Jo tinc ja tres persones en ment que mos fan de topo. Sí. Després te les dic. Però en podem aconseguir més. Hem de tenir diferent punt de vista. Pensa sí, però que... si avisam a tothom, no era salseo perquè ho sabran tots. No, però no ho sabran entre ells. No, el nostre topo T.H. ja mos ho contarà tot. No? Ah, vale. Molt bé. Ja està, ara bueno, sí que no entenc sí, el tema. A punto sales. Vull a portar diumenge. Vull a... No. Ojalà escolti. Però mos hem de fer una foto i li demanaré... Sou tan amics... Ell escolta això, li has demanat? No crec, també no crec li has que demanat. Té un càrrec ara més important com per tenir temps per escoltar això. Però diumenge me xerraré amb ell, me faré una foto amb ell i li demanaré si li va arribar el vídeo que fons me van dir que li anaven, en plan, me van dir, li ensenyaré. O sigui que no sé si li van arribar a ensenyar, però bueno, li diré si va veure el meu vídeo que li volia llevar sa feina i ja xerraré amb ell, me comenta. Creus que poden tancar allà, tio? Ara sí, ara sí. Després de mitja... No, no m'ha estat tant de temps, però bueno. Vale, mentre un altre tema que ja us diré ligeramente, perquè si no aquí se mor va el podcast. Tema important, volia dir ja, el meu favorito és així com de primera mà d'Operació Triunfo, així que quedi aquí com a mollà també que passa. Primera perlita que de mollà, Naquiara és de Manacó. Ai, de Manacó. Nou puestos, la llista que afegir de puestos que n'aneu es confon. Porto Cristo. Què més era? Porto Cristo. Ara anava a dir Cristo Rei, jo. És que, com sempre. Vale, doncs ara Menorca i Manacó. I Mancó de la Vall, també. Però Mancó és el nom. No, jo... Mancó no se nombra. Neneu no pot nombrar Mancó. Quin pro, no? Ningú. No, olvidau. Mancó, olvidau. És de Menorca. És de Menorca. Jo crec que ja podem fer aquí una petita de... Qui ara vine a l'espoca, si vols, pots venir. A més, és la meva prefe, ja majíssima. Va cantar genial. A més, que és una tia maja, saps? Entonces ja me dona bones vibres a mi. I després tenim en Violeta i en Pol. Simplement, persones meravelloses, a menys com evoluciona la cosa. Jo no he vist res, ja vos comentaré si m'enganys, però de moment estic un poc sense saber res. Te posaré la contrasenya, no te preocupis. Vale. Aquesta setmana també volíem simplement comentar una cosa de que mos havien donat compte que... Bueno, se'm va donar compte de Neus, he de dir. Que, ah, sí! Ostres! El nostre podcast és tan inclusiu, és tan de welcoming que tothom. Que sí, no, realment... Oso, pensen. Oso, pensen. Però m'han donat compte de que mos segueix a Instagram gent de tots els partits polítics de Balears. Tots els partits polítics? És una cosa espectacular, que l'altre dia mos van donar compte que mos segueix s'apreci. Mos segueix s'apreci. No s'apreci dins el nostre coca, la tia Francina, no. Sinó s'apreci d'ara. M.P. mos segueix i a més mos mira la història que varen penjar-ho de Sabeu del Poble i ho va veure. Sí. Tipo, ell jo va pensava llegir... que m'anava a contestar, tipo, sí. La meva pitjor compra, pues mira, varen fer una subvenció un de 2 milions d'euros, no sé.
I va sortir molt malament. No, però tu, que molt segueixen tots els polítics que hi ha... Tots els polítics, no, representant de tots els bueno, polítics. Bueno, sí, exacte. Però el manco de... De cabeza de lista... Cabeza de lista... M.P. Mot segueix. L.A. Mot segueix també. I F. No mot segueix perquè ja en tenim una, no? Altres de F. I clar, no se sentia inclòs. F. No mot segueix perquè no deu mirar Instagram, perquè si no mot seguiria també. Jo tinc el dubte de si no... Espera, que he de pensar jo ara les inicials. Si no M.P. Duia ella el seu Instagram. Ja, li haguéssim pogut demanar perquè va venir a la universitat l'altre dia. Això és el que anava a dir, ara no sé si poden comptar això, però és que va venir a la nostra universitat. Realment és una cosa bastant pública, està tot els xarxes socials, però tu, va venir aquesta senyora a donar com una roda de premsa, i va moltes ser... cometes, va venir i va ser una cosa... Lamentable, se pot dir. Sí, va ser lamentable. Jo pensava, dic, evidentment no se'n recorda de la meva cara, no? Però dic que el millor, tio... ella m'ha vist i ara mos ha començat a seguir. Raro, tipo, jo me pensava que lista negra, saps? Però no, s'ha oblidat. O el millor és que som inclusives aquí, simplement. Però bueno, això, fort. I ja per coronar aquesta petita introducció d'updates, que és un poc, recorden els nostres principis, no? En plan, uns updates... En plan 40 minuts d'updates. En plan molt llarg, que siguis updates a meitat del programa. Però tenim un story time que compta. Bueno, tens... Bueno, tenim. Majoritàriament. Tu també eres. Tenim. Majoritàriament, l'update és meu, però tu també eres. Sí, per tant, sí. Anem a contar. Em puc aportar detalls. Sí, i és que aquesta setmana va ser el dimecres dijous bo, que crec que ja vos ho varen comentar. Que varen fer un blog que mos va quedar majíssim. Sí, mos va quedar majíssim, però és que a més som tontes. Som idiotes. Som tontes perquè van penjar, vaig penjar el blog i no sé per quin tipus de motiu jo vaig penjar, o sigui, el blog durava un minut i pico. Això me passa per deixar-li les xarxes a becaris, sí. Saps? Jo vaig penjar, com si fos la primera vegada que ho penges, que no entenc què va passar. No sé. Vaig penjar Reels a Instagram. Durava un minut 48. Sí, durava bastant. Se li va penjar un minut 30. Sí, no sé per què, i tot al final, que era com el que tenia sentit... Va posar la seva descripció del post. Esperau en el final, sí, perquè... per entendre, no sé què. Jo, perquè... I jo quan me vaig ficar, dic, no hi ha final. No. Tipo, no està. Però que jo no vaig fer res, que jo, o sea, vaig entrar, vaig seleccionar per penjar el vídeo, o sea, jo, és que tu me vas posar el vídeo, jo el vaig descarregar i simplement el vaig posar a Instagram i vaig donar, siguiente ni tal... Ni penjar un vídeo, segons. I no sé per què, però és que jo no vaig fer res. Yeah. No sé per què... se va tear al final i clar, jo vaig posar a baix, espereu fins al final perquè el que tenia gràcia era el final i no hi havia final, és que faltava està, un bon tros. I està el vídeo penjat en col·laboració amb Inca Ciutat, sí. I no està acabat el vídeo. No està acabat el vídeo, però és que, TikTok, ja, no sí que podíem, sense. Ja no el podíem borrar, és que ja en aquell moment ja tenia com 13.000 visualitzacions, en ja. Plan, i era una col·laboració i ja havia comentat la gent. Tipo que ja era inviable, però bueno, aquell vídeo està incomplet, si el voleu veure sense la TikTok. Jo tinc sospites de que el millor a Reels d'Instagram, com que només se pot penjar un però minut sí, i mig, però després ho vaig provar... Reels que sí. Eren llargs. No, després ho vaig provar i me deixava penjar-me el vídeo tot sense... Sí, no sé què degué passar. Això, tinc encara ja una pelada per la cervesa. Bueno, a lo que jo amb el story time des dimecres de jo bo. Dimecres bo, jo vaig anar, vaig sortir, Neneus havia de venir. Jo estava fatal, però fatal. Sí, però fatal. Va venir spoiler, no? Sí, sí. Perquè YOLO. Jo li vaig dir, bueno, si no estàs bé, tranquil·la, no venguis, tal, però... Va venir. Jo ja m'havia arreglat, jo ja estava dins el cotxe, dic. Correcte. No. Vale, pues jo vaig anar per aquí, vaig veure la inauguració, superbé, va la teva encinteta, tot molt bé, vaig anar a Chupinazo, que per primera vegada s'havia fet el Chupinazo de joves, allà un tio cridant des d'un balcó, visca, no sé què, el dimecres bo, bé, celebrant tot correcte. Què passa? El dimecres bo va començar prest. Jo, mentrestant, així, que viva. Sí. Morta. No, i vas anar a teatre, no? Vaig anar a teatre. Clar, per això vas arribar també més tard. No sé com vaig sobreviure, t'ho promet. Pues, tipo, jo a les 6, antes fins i tot, a les 5 i mitja, ja era de fora. Ja era per aquí perquè vaig anar a veure tot això que vos dic, inauguració, Chupinazo i tal. Vaig anar amb el meu amic, en Xavi, i reparem anar pel mig, tal. Total, que ja en el carrer del Bono, allà on se fa el dimecres bo, a les 6 ja érem allà. I clar, jo... s'allarga fins al vespre i tal, o que sigui, però com que ja comença prest, pues, ja com a, ràpidament entrat al vespre, ja per ahir que dus allà 7 hores, bueno, però realment dus allà 7 hores. Qüestió, realment perquè, sí. Perquè vos estic fent jo aquesta introducció, perquè vegeu el context de com va passar tota la cosa aquesta de ser story time que se ve ara. La neu va arribar de ben les 9 o sí, això? Sí, eren 9 i pico, algo, no? De ben les 9.
Jo ja duia com a 3 hores allà, ja fent voltes per allà, amb en Xavi i tal, bueno, la venim a cercar, anant cap allà, bien, tot bé, bon ambient, bé, petadíssim. Arriba un punt del vespre que devien ser, no sé, la 1:30, no? Jo aquí ja era. Bueno, contigo claro un poc que eres... la meva introducció, ara el dimecres bo, no? Que ha estat el meu primer dimecres i dijous bo, jo no sabia... Dijous bo tampoc no havies vengut mai? No, jo no... Ah. Si jo vaig descobrir l'assistència de dijous i dimecres bo quan te vaig conèixer tu. Què dius? Sí. Podeu veure aquesta cosa de Palmesano que és que és terrible. És que Inca no sou el centre del món. No, Palmesano sí que no... No és que, sigueu el centre del món, que no coneixeu el món. Bueno, total. No hi ha res més enllà. No, és vera, que en Palma és una cosa... No, és que no hi ha res més enllà. Total. Menys mal que he vingut jo a educar un poc. Total, que bien, o sigui, jo estava super morta, no tenia energia tal, però bueno, vaig anar allà, també hi havia ambientat tal, vaig animar, estava petat, o sigui... Jo, Inca, la conec un poc com a de dia i tal, però jo estava completament desubicada. No sabia on era, res, estava jo, bueno, tal. Però vàrem estar amb els amics de Naina, superbé, i després també va venir un amic nostre de la universitat, tot superbé. Vaig estar genial, m'ho vaig passar superbé, i durant molt de rato se m'ha oblidat que jo estava amb angines i quasi febre. Va estar guai. M'ho vaig passar, en plan... I van encadenar qualque temazo que... I vaig cantar i tot, saps, que jo estava en socoll, que no podia... No, m'ho vaig passar molt bé, se m'ho va com oblidar un muntó. I això, i de ben la una... Ja, com que a les 12 hi ha alguna cosa, jo igual me'n vaig anar amb els de la universitat, tu te vas quedar amb els teus amics, després varen desaparèixer... I tenim la xerradeta reglamentari de cada vegada que me tropen la llenteta de Llosota, que mos posàvem el dia i xerràvem una estona i tal. Exacte. I jo estava per una banda i ell estava per una altra. I de sobte vaig canar... Perquè eren com a la una. Sí, era no sé quina hora. A 12 i pico. Tenc fotos, igual podem ara saber quina hora era, però bàsicament jo vaig anar a Aina, que agafa una amiga seva, a punto, i s'agafen com a de semai, cor, no sé què, i jo, què passa? No, jo vaig girar i vaig dir, vine cap aquí! I jo, què passa? I mon anam tal, comencen a fer... Corre? Però parkour, per anar pel carrer, per arribar a... no sé on, perquè jo ja vos dic, jo no estava entenent ni on érem, ni què estava passant, tal, no sé com. Arribam a un estudi de tatuatges. Sí. I ara aquí ja pot continuar. Has fet massa spoilers, ja. Ai. No, jo estava allà, de neus, xerrava amb aquesta gent, jo xerrava amb una altra enrere. Gent. I, clar, perquè és que m'has avançat l'altra part. Sí. Jo estava allà, la meva amiga ve, mentre jo xerrava amb aquells, i m'ensenya el mòbil i me diu, bueno, no, clar, és que, clar, no, Neus, estàs avançant massa. Mentre érem allà, nosaltres érem 6 persones. No, sí, escolta'm, sí, perquè és important, això. Érem 5, o sigui, dels meus amics érem 5 i vien a Neus, érem 6 en total. D'aquests 5 amics meus, 3 se'n van anar al banyo. Van dir, vale, perfecte, se'n van anar al banyo a un puesto que estava un poc més en foreta i van dir, ja tornaran. Qüestió, que jo estàvem allà xerrat i tal, i no tornaven. Li dic a la meva amiga, digui-li la que fan, que no estan tornant. No, a punto. A punto. I aquesta li va enviar un missatge i vàrem veure després que mos havien cridat com a 7 vegades. Però aquella li envia un missatge... M'havien cridat fins i tot a mi. I tu no els havies agafat el telèfon. No, però és que jo, no sé, ho devia tenir sense, no sé, apagadíssim pràcticament. Jo no vaig notar res i ella tampoc, i tu tampoc no, vas no, notar jo, res. Jo tampoc. Ningú va notar res. Vale. Els escriu un missatge. A on sou, que feis que no veniu? A un net en el banyo i no veniu? Vale. Li contesta. Un dels tres que s'envien a tenir banyo, diguem-li, som a l'Ajuntament, m'estem fent un tatu. I la meva amiga ve amb el mòbil, m'ensenya, i jo dic, vinga, no pot ser, perquè a més la persona aquesta que va dir això, és com que sempre està de cachondeo, sempre està de tal, i a lo millor, jo què sé, la unió te diu, som aquí que m'estem fent un tatu, i realment el que està passant és que estan amb un rotulador i s'estan pintant el braç, saps? Que, i diu, m'estem fent un tatu, cachondeo, saps? Així, vale. I jo, vinga, sí, digue-li que bons són, que venguin ja, que fa un munt de temps que no són aquí, vale. I... aquesta amiga meva els hi torna a escriure en plan, tu, vinga, va, en sèrio, què feis? Que sí, que m'has fet un tatu, que m'has fet un tatu. Vinga, va, tu, en sèriament, què feis? Envia una foto al meu amic d'ell tatuant-se. En plan, una foto in situ tatuant-se. Quan van veure aquella foto i van veure que era vera, va ser el moment en què van començar a córrer. Va dir a Neus, vine. Van començar a córrer cap al puesto. Arribàvem a un puesto que, mira, era un local que estava a de vores l'Ajuntament d'Inca. Menys mal que m'hagués avisat, perquè jo m'arribo a quedar allà xerrant. No, hombre. I de repente desapareixes. No, hombre. Jo... Arribàvem allà i havia... I tornes. Bueno, un tio a de fora i jo li vaig dir, perdona,
¿tienes a tres chicos aquí arriba o algo? Tipo, hay tres chicos aquí. Y me dijo, uno que se están tatuando una estrella. Y yo, no sé. Y me dijo, sí, sí, un momento, espera aquí y tal. Y se me van a poner el mundo y yo, espera aquí, a mí yo no espero aquí. Yo, ay, puja, dorreré y no, no me dir res. Total, van passar, pujo dalt i me trobo en el meu tres amics, dues ja tatuades i una... i un tercer en procés, que duen aquí a sa mà tatuat una estrella, però una estrella més grossa, i tal, que bueno, vàrem arribar i anaven en sa emoció del moment, diguem-nos a les nostres dues amigues, ensenyem-nos el que s'havien fet, i mos han fet estrella de la Salle, mos han fet estrella de la Salle, perquè no tornàvem a classe a la Salle, a l'escola de la Salle. Una secta. Sí. És possible que ho siguin, però bueno, la Salle Inca té aquestes coses. S'havien tatuat l'estrella de l'escola de la Salle, enorme, a sa muñeca. Vam arribar nosaltres dues, clar, nosaltres dues també havíem anat a la Salle, Neneus, tot això, espectadora total. Jo, espectadora, tot el rato, vinga, sí, aquí també. Sí, no, Neneus, jo vaig sí, animar. Sí, sí, vamos, ànimo, a mi m'apareix superbònica, i de fet, me segueix per aquí, m'apareix una cosa preciosa. Sí, total, que van començar i dimos a la nostra amiga, a sa meva amiga i jo, vinga, també vos heu de tatuar, perquè ara nosaltres ho duim i vosaltres, no, vinga, que sí, vinga, tu, és una rebajita, vinga, estas dos també, no sé què, així, digue-li aquells dos, i jo, no, i n'Àngels, la van convèncer més ràpid, m'ha dit vinga, tal, vinga, que sí, total. Me'l van acabar convencent de les dues, me'l van acabar, jo vaig dir sí, però tu primer, en Àngels deia primer. Has desvelat, na punto. És que jo no puc mantenir tant de, tant de secretismes. Total, la meva amiga s'ho va fer primer i després me tocava a mi. I res, aquesta gent s'ho va fer a sa muñeca i jo vaig dir, jo ni de cony me faig aquí a sa muñeca que me vegi cada dia enorme, de més vaig dir, ni aquí ni tan gros, a mi fem un tamaño més reducido. No li va fer reducido. Sí, me va fer reducido. Tu, quan vegis... No he tornat a veure els teus amics. Quan vegis els altres i compares el tamany, el meu és reducido i a més, en les condicions en les que estava aquell estudi i tot, el meu és perfecte. No, a més, com que els tatuadors tampoc, jo no crec que hi haguessin massa... Però no estaven en el seu millor moment. No estaven... Diguem-ho així. Diguem que no estaven inspirats, no estaven en el millor moment. I, de més, és que la cosa és que n'hi havia dos... En Aines és l'única de la que li ha quedat bé. Sí, així no me dir-ho clarament. Així com a titular. Com a titular, el meu és el millor. El meu realment... Els altres, n'hi ha de millors, també, perquè n'hi ha que estan... I n'hi ha de no tan millors. I n'hi ha de... Sí. N'hi ha que se nota que no... És que aquí els tatuadors, això no hi veien. I vosaltres encara vau tenir sort perquè encara van sortir bé, perquè hi ha gent que han vist també que li ha quedat bastant pitjor. Sí. O sigui, que és com a... Sí. Encara t'ho has de donar gràcies, sí, però jo crec que puc fer un tatu reveal. Fes un tatu, jo crec que toca. No, més que se'm poqui aquí, perquè no se t'enfocarà, perquè ja ho has intentat altres vegades. És igual, però a mi m'agrada. Fes-ho, no però... Amics, després insertaré, si no, una foto. Sí, no, inserta foto. Però, perquè és que mos estigueu veient. Que no se t'enfocarà, perquè estem enfocant nosaltres. Així, se faran una idea, després poso una foto. Amics, jo no m'ho vaig fer aquí la muñeca, m'ho vaig fer... Aguanta'm, que me cauré encara. S'està apoyant, a més, el meu genoll dolent. No se veurà. Sí, se veu. Se veu? Se veu un poc. Mireu. Està al revés, així no ho veureu. Doncs pues això, això és l'estrella de la Salle, que l'estrella de la Salle, per si trobeu que està una punta està deforme, és que efectivament l'estrella de la Salle té una punta deforme. I aquí està, encara tenim l'estrella de la Salle tots tatuats, sí. Perquè pues, la primera persona que va arribar allà amb la gran idea, que va ser el meu amic Xavi, va decidir que era una grandíssima idea fer l'estrella de la Salle i no qualsevol altre tipus de cosa més xoni. El problema també és que hi havia oferta, hi havia que te feies com dos tatuatges per molt bé de preu, tal, era el final naina, nosaltres vàrem anar, que teníem un Instagram, dos, tal. Dos 50 euros. Sí, no, mos vàrem aprofitar, amics, per primera vegada de la nostra posició d'influencers. Correcte. I li vàrem dir, tal, doncs te feim una publicitat. I mos fas, i mos fas un descompte. Al final li vàrem cobrar 10 euros i això és una cosa que per la nostra part està fatal. Res, al final a naina li vàrem cobrar 10 euros, però és que clar, amics, una cosa. Nosaltres vàrem acordar. Havíem de fer, vàrem fer una foto, els hi vaig fer jo a tots, un equip, una foto d'equipo, que varen quedar tots moníssims i després aquella foto mos ha anat molt bé com per ensenyar l'estat dels tatuadors tipo, ha estat bona foto. Què passa? Que els tatuatges no han quedat bé, amics. No, és una, el meu sí. És una realitat. Altres... I clar, no posarem ara de repente a Instagram on mira, m'he tatuat aquí now, i no ve. Sí, gràcies, now. En plan, tipo, fem promoció que n'hi ha que han quedat. És que és terrible. Jo, si els meus amics me donen permís, ficaré una foto de cada un perquè vegeu com han quedat totes les estrelles i posaré primer la meva, que és com que la que està... Jo crec que la que compara està millor. Compara la teva amb les altres. Després,
ve Sant Àngels, que està com a, també bastant bé. Després ve, jo diria que és possible que vingui Sant Emeri. Després ve Sant Xavi, que ja és un poc la caixa, i ja completament la caixa és Sant Mireia. Per favor, cercau el logo de la caixa, també és una cosa espectacular. Però bueno, al final no va ser un gasto de dos molt exagerat. Correcte, en lloc de 2 per 50 euros mos va cobrar 10 euros en Àngels i a mi, i ja està. M'estan bé breu, bueno, per un tatuatge. No, és que jo no, per això, jo no hagués pagat més per això. No. I mira que el meu encara... No, hòstia, encara està bé, sí. Però, bueno, van aconseguir una rebajita a canvi d'una promo que no van comprar. Que he pagat jo pels meus tatuatges, 10 euros, no te paga ni en material, eh? Escolta'm, però és que tu has vist... Ja, no, no. Ara, bueno, però no sé. En general, ja obrir una guia... Jo penso que ja ha de ser més car. Però, bueno, oye, li dic la vida. El dia següent va ser graciosíssim perquè jo sabia que... Jo sabia que una persona del grup ja, o sigui, és que ja no me feia falta ja ni veure com estaria el dia següent, però és que jo sabia ja, sense ni siquiera veure el tatuatge fet, ni sense ni siquiera veure absolutament res, jo en el moment en què em vaig enterar que s'estaven fent un tatuatge i me'l van enviar la foto que era vora i nosaltres vam anar corrent cap allà, jo ja sabia que certa persona del grup el dia següent se voldria morir i estaria arrepentidíssima. I quan la vaig veure, ella estava com a molt feliç, eh? Ella superbé, amb sí, el seu brutal. Jo de fet era la que més convençuda veia després en Xavi. En Xavi era el que més convençut estava. No, però és que sí, després van dir que quan, o sigui, que quan en Xavi, que va ser l'impulsor de tot això, com sempre, va tenir la idea, ella va dir, sí, com que ella estava super, sí, no m'ho faré. I jo vaig dir, demà, quan se desperti, se vagi se me dirà... Terrible. Bof. Però i bueno, al final, el dia següent, quan se va despertar, mira, si veus, jo si us grupo, que tenim en totes les persones que van fer aquest tatuatge, és que jo no m'ho puc queixar, perquè ja vol dir que jo no m'ho puc queixar, però és que el grup era en plan tinc ganes de plorar, no hi ha per on agafar-ho, només havia de calcar, no sé què ha fet, no m'ha fet un 2x1 amb làsers de llevar tatuatges, és una cosa complicadíssima, tinc ja una estrella torta, o sigui, malament, estem fatal del cap, som una secta, efectivament jo crec que sí que som una secta, sí, no, però he de dir que jo al meu, el dia següent li vaig ensenyar l'aficio del vòlei, és que no està malament, no, que el meu, de que el meu està bé, sí, Dios, l'Espíritu Santo, sí, i lo que hagi i a més com està aquí, que jo quasi pràcticament m'ho miro així, i és que quasi ni m'ho veig perquè està com aquí a part de darrere del peu i no és com a sa mà, que sí que t'ho veus, però que jo li vaig ensenyar el dia següent a l'aficio del vòlei, sí, sí, i sí, vaig dir, mira això, i me va dir, per aquesta estrella de la Salle, i li vaig dir, dilo, sí, és? Molt bé. Ho has dit, bona sí, és? O sigui, vol dir que cumple la funció. Sí, sí, sí. Sa d'un altre igual no la reconeix, però no, sa meva, sa teva sí. La va reconèixer. Molt bé. I doncs, creus que podem ja anar amb el tema de la setmana? Crec que ja millor mos hem accedit amb els updates. Possiblement, amics, aquesta setmana vos volíem xerrar de gastos tontos o grans compres, perquè com que és divendres, és Black Friday... Claro, és Black Friday i jo vaig fer una gran rebaja amb el meu tatuatge. Mm-hmm. Ja va començar el meu, sí, Black Friday. Sí, el Black Friday ja va començar en aquell moment, però... Ai, no. Quina ha estat una compra que tu diguis... Sí. Oh, fuck. En plan de... Tipo arrepentiment, perquè jo... Tenc una molt clara. Sent que és una cosa que també he canviat amb els anys. Jo recordo, de més petita, que adorava anar a Steiger, aquest tipus de tendes, mm-hmm, que tu compres, que a més te gastes molt de debes, perquè pareix que un euro, i te gastes un dineral. I jo abans era més d'això, crec que ara amb els temps he canviat un poc. En plan, ja no m'agrad debes en tonteries, pens. Mm. M'he tornat un poc rata. Igual, jo, en general, crec que lo que més coses he gastat... O sigui, lo que més he gastat debes, que després sigui una cosa que diguis, no m'he pogut aprofitar, o al final no m'ha valgut la pena això, jo crec que així en general es roba, perquè ja, jo compro bastanta roba i sí que me passa que a vegades pues, compro coses que després no m'acabo posant, o d'un dia, per exemple, me passa molt que d'un estiu cap a l'altre se me queda tot o petit o enorme, i ja és com a part de que no m'aprofit perquè també a vegades com coses que després dic no sé en quin moment ho vaig comprar i ja no sap greu després, però també coses de, perquè simplement no me van bé, però és com una cosa general que sempre me passa en la roba. Però una cosa com a concreta, que diguis una cosa que sí que m'arrepentesc, i te'n recordaràs, perquè és que tu eres en jo, i potser tu no estàs d'acord. Crec que no. Però a mi, jo vaig dir,
Ojalá no ho haguera fet. O sea, jo sé, ja lo, sí. sé de lo com està xerrant. Sé de lo com està xerrant i, a més, ho tenc apuntat jo, també. Sí? Mm. En sèrio? I mira que t'he dit abans, tenc algo a la llista que tu també tindràs i podrem compartir, però això era una cosa de les supercompres. Això és una cosa de les que mos arrepentim. Sí. Com ara mateix, coincidim amb això, sí. estarem molt orgullosos de nosaltres mateixes. Sí. Jo m'arrepentesc d'haver anat a comprar l'entrada del festival, del Mallorca Live Festival. Sí. No de quan, sinó de l'any passat. El Mallorca Live Festival de l'any passat. No, jo va ser una decepció, però tremenda. O sea, a mi, jo van pagar com a 77 euros. 76. 76 euros. A mi no me va començar per gens. Vale, varen veure en Zetangana? Vale, però jo volia veure en Rigoberta Bandini. A mi me va compensar perquè després... Dic, a mi m'ha de compensar perquè després, com que moltes vegades jo quan ja m'he gastat els dobles m'intent convèncer a mi mateixa, però realment reflexionant els dobles que varen no gastar, va compensar. Per lo que nosaltres ho volíem, nosaltres principalment volíem anar a aquest festival, va ser el primer dia del festival, a més que només varen comprar, crec que eres més car, i anàvem a veure en Rigoberta Bandini, Izal, Zetangana. Anàvem principalment per en Rigoberta. No mos sabíem. No, mos sabien dues cançons. O sea, però... era en plan, vale, sonen bé, guai, les podem escoltar, sí. però no... A era en plan disfrutones no. de festival, però sí que és veritat que principalment anàvem a veure en Rigoberta Bandini. Jo anava en Rigoberta i en Zetangana. Clar, 76 euros, dius, bueno, pues si ho divideixes per la meitat, pues bueno, me lo manco tal, però en Rigoberta Bandini... O sea, és que, de més, va ser... terrorífica cosa que vàrem haver d'estar fent 3 hores coa, però quan vos dic 3 hores no és una exageració, és, vàrem fer 3 hores coa dretes a davall et sol, fatal, en plan, fatal, vàrem arribar com a bastant de temps encara antes de que començant a Rigoberta Bandini, va passar tot el temps, va cantar, va passar tot el temps de després, o sigui, va ser una locura i vàrem entrar just quan ja anava a començar, en té tan gana que jo vaig entrar i vale, va estar bé en té tan gana i ell no problema, però jo, tipo, després d'haver entrat allà, després d'estar 3 hores allà dreta, en el sol, passant-ho malament, a la cua, tal, jo tenia 0 ganes de veure Zetangana en aquell moment, ja era com que ja m'havien arruïnat l'experiència, sí. i va cantar Zetangana, vale, després, clar, jo medesc menys 10 metres, i davant jo tenia torres Eiffels, que me tapaven absolutament tot, no veia res, i ho sentia i tal, però no sé, mala experiència, sí, no m'ho vaig passar bé. El que te va passar també amb Zetangana va ser que no ho veies. No hi veia, i a més, estava jo com a malament, ja sí. després de les 3 hores aquestes, ja com que se me va arruïnar tota l'experiència i malament. I vale, molt bé, en Zetangana i d'això, però igualment que ho hagués vist bé i tal, 76 euros, només sí, per no. això, igual tampoc se me quedava tant. De més per no veure-hi i tal. Sí que va ser xungo, perquè l'organització va ser terrible. Va ser horrible. Els dies de després ja va anar millor, però enmig va ser el primer festival que se feia després del Covid, que venien artistazos el primer dia, el cartell era una locura. Clar, allò se va petar, que no se devia preveure res, i mira que les entrades, bro, si ja els tens, blan, saps el número de persones que entraran, però va ser una cua que donava la volta a tot el recinte, no, era una cosa terrible. Però horrible, jo no he viscut res mai. No, jo tampoc. Mai he fet una cua tan llarga per entrar al lloc, és que ni... Però, no. No, és que no tenia cap tipus de sentit. No. Era horrible. Va ser terrible, però jo també aquesta la tenia apuntada, junt amb una altra compra que, a més, com que també va dins un grup, és el que tu dius de la roba, també va dins un grup de compres impulsives de... O no compres impulsives, sinó compres que ja faig per desesperació. M'explic. Jo, a lo millor, vaig molt emocionada a comprar alguna cosa, tipus, vull... posa-t'hi, això justament és perquè és aquest exemple de vull un pintamorros. Jo, a més, vos contaré tal qual l'exemple, jo me'n vaig anar a un campament d'Anglaterra, de fet tenim un poc xerrant de tots aquests campaments, i me'n vaig anar a Anglaterra i una de les excursions era un dia a Liverpool. I amb una amiga vàrem estar tot el viatge, en plan, tot el campament, pensant, oh, on hi haurà una tenda Mac? Nosaltres volíem anar a una tenda Mac, perquè en aquell moment, en 14 anys, era el que més bona idea mos pareixia, nosaltres volíem un pintamorros Mac. Era com el nostre somni. Mos volíem gastar 23 euros en un pintamorros. Era, vamos, el nostre millor plan. Vale, i quan vam trobar una tenda Mac, a més era una tenda mugrienta, hi havia superpocs pintamorros, els colors eren nye... Vale, pues jo, amics, jo volia un pintamorro i tot, mai començar a provar, no trobava, totes les meves amigues ja havien trobat un pintamorro, jo ja estava desesperada, dic, no n'hi ha ningú que m'agradi, però jo, quan que tenia dins el cap i havia estat tan pesada en que volia un pintamorro, dic, ja està, me l'he de comprar, perquè és que si no, aquí me diran que sóc beneita, i demà he comprat un pintamorro, és que no m'agrada, tipo, mai comprar, el tenc encara, me l'he posat igual, ja està caducat. Un pic, no, però jo, això no sentirà, és com a taronja, taronja? És que no sé per què mai he comprat un pintamorro, era com a taronja coral...
Oh, feo. No, a mi no pues me queda bé. A què color igual no te queda bé? A mi fatal. No, és taronja. És que no me queda bé. En plan, a mi jo soc molt blanqueta, colors clars, s'ha d'anar alerta, rosa encara va bé, però... No, va ser terrible, mai gastar moltíssim de dobles i és una compra de la qual m'arrepenta cada vegada que vaig aquí i pinta molt roses com a neus. Mai més tornis a fer... Però me passa un munt amb aquest tipus de compres, eh? En plan de dir, jo vull això, vull això, vull això, rip, no trobo el que exactament jo volia, me compro una altra cosa que després m'arrepenta, no puc tornar i ja, pues així estem. Això passa molt, eh? De compres sí impulsives i després, uf... Però jo vaig tenir una compra impulsiva que s'ha convertit en una de les millors inversions de la meva vida. Vale. Que també va ser també... O sigui, va començar com... Aquestes són les de que em veig orgullosa, jo sí. Sí, exacte. Són impulsives, dic, buah, no m'esperava per res, exacte, i és la millor compra, exacte, que he fet mai. I me passa també en roba, perquè a vegades, així com me compro coses que després arriba a la meva reflexió i dic, vale, que ara ja estic aprenent com en plan... vale, si veig que no tal o que estic dubtosa, ho torn, punt. Clar. Ja trobaré una cosa que me convenci 100%. Però a vegades me passa al revés, de que compro algo de roba i dic, bueno, tipo, vale, per ahí que està bé, i després se converteix en la meva prenda de confiança, sí, de que no me l'atur de posar, sí, m'encanta, i dic, buah, el dia que vaig comprar aquesta prenda estic tan contenta. M'ha passat, és el millor que m'ha passat. Sí, però anava a dir una altra cosa, que és una compra, que, o sigui, això ja no té res a veure en roba, però també va ser una compra així un poc impulsiva, que va ser perquè jo me'n vaig anar a Barcelona amb una amiga meva i vàrem estar res, com a 2 dies, i els 2 dies ella em va estar xerrant d'aquesta cosa i va estar els 2 dies en plan que ell ho tenia, que molt bé, que li encantava, que li anava superbé, que ho havia de provar, no sé què tal, i clar, jo ja vaig tornar a Mallorca en plan amb el run-run en el cap aquest de... uf, ja com venia amb el cap i ja deia, vinga, és que sí, com... Era una compra que l'havia de fer d'encalentida i ja, perquè és que si no, si m'ho pensava molt, no ho anava a fer. I vaig anar un dia a Douglas de Palma, cercant una altra cosa de skincare, i cercant això del skincare, me gir i trob aquella cosa que just m'havia dit la meva amiga, a més era com a sa marca igual, en plan, era tot perfecte, que era sa copa. Sa copa menstrual, me gir i la vaig allà just. A més, la meva amiga, en plan, havia estat totes cada setmana, tipo, has d'agafar sa marca aquesta amb el modelo, que és no sé què tal té això, no sé quantos, vale, jo, no sé, ja se m'estava fent bolla un poc tota la situació, jo, vinga, va, la vaig veure allà i vaig dir, it's now or never. L'he de comprar, ho he de fer, i ara la tinc i vos promet, o sigui, jo sóc aquí, crec que cada mes sóc un recordatori viviente de... Compra't la copa, perquè és que és la millor decisió que he pres. Na F. i na I. Les nostres amigues de Erasmus se la van comprar perquè jo també els vaig fer propagar. O sigui, la meva amiga me va doctrinar a mi, jo després les vaig doctrinar a elles, i ara vaig repartint per tot el món la cultura de la secta de la copa, perquè, vos jur, és una cosa que te canvia, o sigui, quan t'acostumes, te canvia la vida, però... Estic contentíssima. I és una inversió que, a més, que és un ridícula inversió, perquè me va costar com a 30 euros o 33 i dura un munt d'anys. O sigui, és fantàstic. Vos juro, només té coses positives. Soc secta de la copa. Dilo. I no sordines, que també. També. Vale, jo, una altra compra, que a més també sóc un poc com a evangelizadora, quan tu ens acopa, és com a prescriptora. Sí, que si la puc recomanar, la recoman. I a més... Tipo, els hi falta pagar-me, perquè a més ja conec gent se que a mi també m'ho podríem pagar, perquè la propaganda que l'he fet... Sí, sí. I ara, dient això, me n'he recordat 3 coses. En tenia una apuntada, però és que diré les 3. La que jo anava a dir, principalment, és la rinyonera d'Uniqlo. Buah, però és que això l'ha dut tota la població mundial. Tota la població mundial. Esper que conegueu quina rinyonera és i que, si no, la tengueu en el vostre armari. Si veus una foto, segur, vamos. N'hi ha d'un munt de colors, o sigui que podeu triar. N'hi ha moltíssim de colors. Ah, sí? És que tu no sé com encara no la tens. Perquè jo tinc una ja. Ja, però és que la d'Uniqlo... Hi caben una barbaritat de coses. Si jo tengo qualcun amic alguna vegada que té aquesta rinyonera, segur que vos ha ensenyat, mira, hi cap això, mira, i encara m'hi caben coses. És com que aquestes persones... Entenc una i, a més, just més manca del mateix color que la que tu tens, però si n'hi hagués una de repente d'un color exòtic... No, és que n'hi ha verd, n'hi ha vermell, n'hi ha blau, n'hi ha negre, n'hi ha gris, n'hi ha... És que n'hi ha tot, n'hi ha molt de colors, ja després t'ho ensenyo. Però és... increïble, i caben un munt de coses, i a més me fa gràcia com a veure que qualcú la du, perquè tots com a que... Jo n'he vist 1000. Persona que la té, persona que és evangelizadora, en plan, tothom va de... Mira, pues és que hi cap això, tothom, però és que mos paguen.
Això la primera, però és que després m'he recordat de dues coses més. Una altra, les botelles Chile. També amb això he estat super evangelitzadora, super bona compra, la botella que tu tens, fieta. Ah! Les botelles Chile, aquesta, en plan, de colors, també. No sabia que m'estaves dient. I doncs jo, això, no sé, que me la vaig comprar igual a quart d'ESO i vaig estar tot el batxiller, que totes les meves companyes, en plan, jo duia la botella gorda, gorda, a classe, i jo, és que encara està freda! I jo, era? Sí, sí. És la millor botella del món, val 30 euros, però és que també és en blanca. Jo encara madura. Jo ara el tinc. És increïble, superbona compra. Aquí pareix que estan fent com emplazamiento publicitario, però nada que ver. Després, i la darrera cosa és el cacao letibal. Buah, cor de pesada amb el cacao letibal. El cacao... Buah, és que sí. com sigui un dia que ell estigui a qualsevol puesto cercant pel bolso el cacao letibal no l'estigui trobant, és que ja drama mundial. Sí que és vera que he intentat, ara que estava a Alemanya, bueno, ara que estava a Alemanya, fa un any que no estic a Alemanya, bueno, no. Menys, però bueno, que a Alemanya no tenia letibal, perquè se m'ha acabat i m'ha haver de passar a Carmex, però no me satisfeia el que jo necessitava. I ara he tornat a letibal i estic molt orgullós, estic molt contenta. Tipo, és la millor compra i també, si no coneixeu letibal, és pues, el millor cacau que existeix del món. Jo no puc sortir de casa meva sense cacau. No, això segur. I, però de veres que després si no ho pas malament. I doncs pues això, estic molt contenta amb aquestes compres. I d'això havia de ser un poc de males compres i arrepentiments, però que som tan bones compradores que, vamos, no, tenim un ull. Exacte, tenim molt bon ull on posar les nostres inversions, damunt, igual que amb aquest podcast. Exacte, i damunt venim aquí a compartir-ho amb tothom perquè vegin les nostres bones inversions. Mm-hmm. Vale, doncs ja tinc dues bones més inversions. I són dues inversions d'aquestes que has d'invertir bastant de dos bes. I després, quan, si te surten malament, vamos, te pots liar moltíssim, però... És possible que sigui aquesta que t'he dit? Bueno, Sí, segurament. No? Són dues grans inversions de la meva vida. Primera, el tractament dels cabells de queratina. Vale, això és una de les grans inversions de la meva vida. Me l'he fet dues vegades. És possible que... Ah, jo podria tenir el meu símil en posar-me rosa. Això és una bona inversió. Sí. Vale. És car, també. jo... Bueno... Ara em dius que queda fatal, arròs. No. Però que, o sigui, jo, en la melena que, bueno, veus que tenc una melena senzilleta, així per davall els ombros. És cool. Cada vegada que m'ho vull fer, me cobren un ull de sa cara. Però és que cada vegada que m'ho faig, després jo me veig que la meva melena tan bé. O sigui, ara fa moltíssim que no m'ho faig. I, de fet, estic pensant en tornar-me a fer així una coseta pels cabells. Però, bueno, que cada vegada que m'ho he fet, és la millor decisió de la meva vida, perquè després tinc els cabells beníssim, no tinc encrespamiento, ni tinc res, i jo estic tan contenta que me cobren un ull de la meva cara, però jo els hi doig... tot el meu dobbes, o sigui, tot el meu dinero per vosaltres. I segona inversió, que encara és bastant més cara, però és que és, això sí que és, no és una bona inversió, no, això és la gran inversió de la meva vida. Aquestes és que tenim igual, també. Correcte. Tu encara no t'has donat temps de comprovar la bona inversió però que serà. Sí. No t'has donat temps. No t'has donat temps. Més o manco. Me sap greu, no estàs a l'altura de la meva relació de... No, ja, això és vera. Quants anys dues la meva... 8 anys. Jo em duc 2 mesos. No, un. És una relació ja consolidada, duim 8 anys junts, és una cosa que ja, bueno, espero que encara segueixin molt d'any més. I jo estic pendent de sa boda encara. Sí. És el meu estimat iPad. L'iPad és la gran inversió de la meva vida. La vaig fer, és que jo això no sé si ho he contat, crec que sí ho he contat per damunt qualque dia això, però jo tenc un iPad perquè quan estava a ESO, a l'escola, me van obligar a comprar un iPad. O sigui, això is, this is real. Jo era a ESO i a l'escola me van obligar a comprar un iPad, igual com me van obligar a fer-me a primer d'ESO un compte de Twitter. Lo que és ara X, que igual arroba policia no era legal que no. En 12 anys tinguéssim un Twitter. No. Estàvem igual hackejant la data de naixement. Saps que això després m'ha dut problemes, lo de hackejar la data de naixement? Bueno, però com que aquí mos estan quedant sense temps, ara tu explicaràs quina ha estat la millor compra. És que no anem a censurar tant. Hombre, cariño, duim una hora i mitja de podcast. No, perquè és que després, quan vaig complir els d'avui, després em van donar compte que jo havia hackejat la data. I quan la vaig tornar a intentar canviar, perquè fos la meva real, me van bloquejar el compte. Normal. Bueno, da igual. Que l'haurien d'haver tancat. Sí. Per delinqüente. Total, que jo sé això, me vaig comprar això perquè me van obligar. I... des d'aquell moment, encara el meu iPad és viu, jo crec que totes les persones que anaven a classe en joc i també se'l van haver de comprar, no hi ha ningú que encara el tingui viu, tothom se li va morir tipo superràpid. Te'l cuides tan bé. Sí, i el meu està beníssim, o sigui, encara funciona, ara soc cafè i diré això i la setmana que ve vos diré, se m'ha romput l'iPad. És possible, perquè ja me fa coses rares. Però de moment, seguim bé, és
literalment, això és la inversió de la meva vida. Jo no podria viure sense el meu iPad. És com una extensió de jo, més que el mòbil, l'iPad. O sigui, jo rip i com que cada dia, o sigui, no hi ha dia de la meva vida que no em plegui l'iPad, per tot el que faig en la meva vida estic acompanyada de l'iPad. És com una extensió de jo. Jo també ara m'he incorporat a això. És una tan bona decisió. Jo també l'estic empleant molt, no el considero tampoc una extensió del meu cos, però sí que l'utilitzo un muntó. Però jo, les dues darreres cases que tinc, que és la meva llista de coses molt ben comprades, són dues coses que possiblement una d'elles a tu no t'agrada. I no t'agrada ni a tu ni a la gran meitat de la població, però perquè no teniu com aquest sentit de l'estil igual, saps? Són les balaclaves. Però tu creus que això... Balaclava. Escolta'm, que t'has posat màxim 7 vegades comptades no, mentre érem a Alemanya. M'ho he posat a Alemanya un muntó i jo no hi havia dia que no sortís al carrer sense això. Vale, però que ha estat un event des de la vida. Sí, però m'ha prescut tan útil. Ja és necessari com per posar-ho dins inversions de la teva vida. No, inversions de la meva vida igual és un titular molt gordo. Jo ho referé com a bona compra. Ja, però bones compres... L'any passat... La rosa blanca aquesta també és una bona... Comprar una rosa blanca també és una bona compra. Aquesta cardigan que m'he comprat l'altre dia també és una bona compra. Clar, bones compres són moltes. No, però és una molt bona inversió perquè a més jo m'agrada. Ah, ho acabes de dir, molt bona inversió. Idò. I ara has dit que quedava gran. Però ara has dit que és una molt bona inversió perquè en guany també considero que ho l'utilitzaré. O sigui, vendràs a classe en se va clavar aquesta posada. Ho vull veure. Sí, sí, quan comenci a fer més casqueta. Vull dir, no t'ho he vist antes d'entrar, entres a classe... No, però és com... Tu entres a classe amb una caputxa posada. Sí, i després ja te la lleves quan arribes a classe. I doncs me la llevaré ja quan arribi a classe. Sí, però no quan entris a la universitat, has d'estar dins a classe. Ah, bueno, però bé, no m'avergüenza de nada. Jo no tinc problema, jo, amb anar se va clavar aquesta, m'encanta. I a més, troc que queden bé, és que no entenc aquest odi. I després, altra cosa que a més m'agrada perquè m'agrada com que la meva personalitat durant un temps vagi com envoltant aquest tipus de coses, que són les ueres de sol. Jo me passa més això en l'estiu perquè ara en l'hivern com que no duc tant uera de sol o ja vaig com, soc més clàssica, però jo hi ha com que èpoques en l'estiu que jo me compro unes ueres i vas tota la meva personalitat amb aquelles ueres i doncs jo considero que cada uera que me compro jo a l'estiu és una molt bona inversió i la volia ficar com a dins aquesta llista. Aquestes ueres divertides, ueres que t'aporten més que te tapin de sol, saps? Aquest tipus de coses a mi m'agraden. Pues ja està, crec que ja podem passar a la nostra gran secció que tenim àudios pendents de tot voltros. Sabeu des poble! Aquesta setmana vos han demanat males compres, bones compres, un poc de tot. No com us volguéssiu contar. Sí, el que vos hagi interessat. Que no que mos deis. La meva va ser de fa 5 anys, por ahí, que era a la fira de Mancor, de la Vall. La innombrable. I mi pare m'ha donat 5 euros, i, o 10 euros, per comprar-me menjar. I jo, pues, just arribar a la fira, el primer tenderete. Que veig, eren lletres, les inicials del nom, i jo aquí a l'època sabia molt de moda. Jo m'he comprat una, que eren amb pentagrames de música. Jo vaig enamorar, clar, m'he enamorat. Però el problema, que jo, vaig gastar 5 euros, són molts, però jo trobo una lletra de res que feia 1.000 centímetres, i vaig penjar el meu llit amb Blue Tag, i se m'ha acabat els 2 o 3 dies. I jo, m'ha fet presa tornar a penjar, i la vaig guardar dins el clash i no l'he tornat a ampliar. S'ha quedat allà i la tinc per allà en el clash. I crec que no la tornaré a penjar més, perquè ja la trobo massa cutre. Però sí, 5 euros que troc no els vaig invertir. És que encara que fossin 5 euros, és que te fa mal, perquè dius, són 5 euros que ara mateix podria tenir dins el meu compte. Sí, no... però crec que aquesta raó de comprar coses de tipus inicials, lletres del teu nom, ho han fet tots. O jo el manco també, tipus, m'he comprat també, per què vols posar el teu nom, el teu quarto? Bueno. Tipo, ho he fet, eh? No és que jo... De fet, ho tenc i també ho tenc guardat un calaix per mi. Jo vinc a dir una molt bona compra que he fet, que hi ha certa gent que em va criticar quan la vaig fer perquè diu que sóc propens a gastar-me diners en coses una mica estúpides. Bueno, això és qüestionable. La cosa és que me vaig gastar uns 3 euros, una cosa així, molt poc, en una bosseta on hi havia 100 figuretes de mini bebès d'uns 2 centímetres que vaig amagar per la universitat i vaig fer que la gent, per un joc, els busqués. I la gent anava buscant les figuretes que estaven amagades per diferents llocs de la uni. Xulíssim, jo m'ho vaig passar superbé. Això és una grandíssima compra. Sí. O sigui,
que ningú mai te critiqui aquesta compra. Sí, m'encanta. És increïble. Si m'ho toquessin ben seients a nostra universitat, podríem fer el mateix. Vale, vengo a dir lo de la cosa que està inútil. Però he de aclarir que no ets ni mica inútil, que ets la millor inversió de la meva vida. I és l'estora aquesta, prenamat, que vaig comprar jo quan estava a Anglaterra, per no... perquè clar, jo amb els nens i tal, jo tenia les conillas fet a pols i les cervicals i tal, i me volia morir. I vaig estar mirant per anar un massatge, amb una massatgista, però era pandèmia i estava tot tancat. I va ser quan me vaig comprar l'estora aquesta, les dues, vaig comprar el coixí i l'estora, per tomba de ser. I ha estat la millor compra. La cançó de fons, no? Meravellosa. Però seient la prova, bé, l'has provat i no, jo ja sé que no li trobava el sentit, però és perquè no li he agafat dels trucos. Mira, és una estoreta amb un pinxitos, és la flor de loto. I potser aquesta flor fa acupuntura i és meravellosa, però em vaig gastar 170 euros, crec. Però no passa res perquè és una compra molt útil, la millor que he fet en la vida i m'ha... I m'encanta. Aquesta persona és amiga meva, l'estora de la catxarra, o sigui, ella se'n va anar a Inglaterra un any a cuidar nins, se va comprar una estora que té pinxos, literalment, i tu, teòricament, amb un coixí, te tombes a damunt i l'estora com que t'alivia els dolors d'esquena. Li van criticar moltíssim la seva compra perquè era una compra tontíssima, que li va costar, com ella ha dit, 170 euros. I estava d'oferta, estava d'oferta. I després, quan va tornar cap aquí des d'Inglaterra, la va dur i li van dir, mem, ensenyem-nos aquesta grandíssima compra que has fet. Mira, o sea, és una cosa inaguantable, te poses damunt i te pinxa totes les cases, és que això no hi ha per on agafar-ho. Això no crec que és una manera... tortura, en plan, no, és un no tipus de tortura. Que això t'alivi el dolor, és que te'n crea més, jo crec que t'alivi el dolor perquè te fan mal ja tantes coses, te crea dolor a tantes coses que ja no te fa mal el que te feia mal. No sé, és terrible, ella diu que és la millor compra, nosaltres sempre la criticam, no ho entenem. De Perú i... Fa 4 anys que em vaig mudar a València per fer la carrera i em feien falta llençols pel llit. Era la primera volta que estava sol, independitzat, i no sabia ni quan costaven ni on podia trobar-les. I l'únic lloc on sabia on hi havia llençols era el Zara Home. Vaig anar al Zara Home pensant que em podien costar 25-30 euros, però estava equivocat, perquè quan arribo a la caixera em diu «Sí, són 110 euros». I jo estava superavergonyat pensant que la gent al voltant m'estava xutxant perquè no sabia el preu dels insols i vaig pagar i em vaig quedar sense pressupost per com 3 mesos menjant ramen i doncs això, no sé, però encara els tinc, els insols aquests, així que sí, terrible compra, però això és història. No, literalment els llençols, en plan, guardats com si fossin oro. Però bueno, part bona, a partir d'ara ja... O sigui, amb aquestes coses te fan com a aprendre de sa vida. Després sí. Ja vas segur amb menys tonteria. Segur que sempre tota sa vida ha mirat els preus. Sí. Mai més ha tornat a no mirar. Pues ja estaria, amics. Acabam aquest programa. Anem a posar una musiqueta, no? Mm-hmm. Que mos inspira el dia d'avui. Change your mind like a girl. Tenim Hot and Cold de Katy Perry. Hot and Cold. Hot and Cold. Quin temazo, ets millor a Katy Perry. No sé si sabíeu, però jo vaig estar molt d'anys obsessionada en Katy Perry. Ho faràs dir com a puesto, no? Ah, en els podcasts de Júlia Mérida. Sí. Que vàrem fer un podcast en Júlia Mérida, per si no ho hem escoltat. Cold, yes, senyor, no. Pati de butaques. La millor. I serà diumenge. Sí. Reencuentro. Igual com un bon... O rac. Que haurà de venir igual també per aquí, no? Ha de visitar els estudis centrals d'anar fent. No, rac, otra vez. No, hombre, de Júlia. En Toni ja ha vengut. Toni, no te volem ja més. No marxa el podcast més dins de tot aquest canal. En quin moment? No te volem més. Mos ha robat massa protagonisme. Literal. No, ara hem de dur a certa persona que col·labora amb una pàgina amb en Orrac i que moltes persones mos han demanat. Tu, Pollença li paga. Tipo, l'Ajuntament de Pollença... Sí, jo la població de Pollença està doctrinada per venir-nos a dir cada vegada que l'hem de dur. No sé si... Saps què ha de venir també? Què ha de venir també? Aquí ara dote... Crec que de moment ens podem conformar. Però podem esperar 3 mesos a que vingui. Sí. Tipo, ha de guanyar. Sí, exacte, que guanyi i després ja que vingui, si no, no. Sempre feim el mateix. Però es que peguen tot. Do you really wanna stay home?
Ah, tu no hem fet emplaçamiento publicitario. Bueno, com si no hagués estat, també t'he dit com està tot el capítol. Instagram. Publicitat. Jo, on hi poses tu cervesa? Ah, ja. Instagram. Arroba anant fent un podcast. TikTok. Arroba anant fent un podcast. Poden fer Spotify. A part de morir. A Spotify m'ho heu de seguir, donar 5 estrelletes, si no heu de donar menys, no fa falta ni que entreu. YouTube. M'ho heu de subscriure, comentar, compartir, heu de compartir amb el vostre grup de WhatsApp, los Jiménez, los Martínez, family, family corazoncito. You change your mind like a girl, change his clothes. Vinga, pago. Vamos. Adeu. Que tengo un buen cap de setmana. Veniu a la Ferrada. Sí. Veniu a la Ferrada, ferrada.cat, mos veiem per allà. I si no, pues la setmana que ve ja vos contaré un moment com ha anat. Vos contarem com ha anat tot i tot el que hem vist per allà. Vos contarem el que passa en los entresijos. Sí, la setmana que ve... Serem el vostre topo. Hem d'aconseguir primer un topo en altres. Ja el tenim. Després ja tenim. Arroba Toni Orrac.